quan estàs a la tele sempre et toca entrevistar gent diversa, no? Hi ha gent que és més o menys interessant, hi ha gent que és interessant, hi ha gent que és molt interessant, i hi ha gent interessantíssima que ni en 15 reencarnacions podries viure la desena part del que ha viscut ella. I el cas, el prototip d'aquest estereotip, que no volia fer la rima però m'ha sortit, és la Rosa Maria Calaf. Rosa Maria, bon dia. Què tal? Bon dia. Moltes gràcies. Déu-n'hi-do, t'estava parlant abans fora d'antena, que és una cosa que fa molta ràbia, perquè dius, hosti, explico dintre, no? Sí, exacte, exacte. Que deus tenir el passaport com el tap d'una Fanta, no? Doncs sí, la veritat és que tinc una pila de passaports. Ara em sap greu perquè els primers no els guardava. I no et puc dir quants en tinc, però és que se m'acabaven molt sovint les fulles, perquè a més molts dels països, quan més estranys, més visats i més controls, i t'escriuen, per exemple, a Àfrica, doncs t'escriuen en el passaport dient que t'han vist passar i coses d'aquestes. Per tant, en 3 dies et quedava sense passaport. I n'he arribat a tenir 2 alhora, que això... 2 alhora? 2 alhora, que això és legal quan justifiques, és a dir, el Ministeri te'ls dona, quan justifiques que pots necessitar que en algun lloc no sàpiga que has estat en un altre lloc. Pensava que no traguessis un sobresou portant coses d'una banda a l'altra. Exacte, no, era per seguretat. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I escolta, i d'on ets tu? Jo la veritat és que sóc d'aquí, és a dir, quan dic d'aquí, soc molt de Catalunya, molt mediterrània, és a dir, podria viure a Itàlia també molt tranquil·lament. Sempre he dit que és importantíssim, o ha estat per mi, el mantenir les arrels. És a dir, que un és d'on és i tens tots aquests paràmetres que t'acompanyen, i aleshores, doncs, després aprens tot el que pots del que és diferent i del que et trobes pel món. Però cal saber on estàs i d'on procedeix. Perquè, clar, en la teva professió, no sé quin guitarrista, em sembla que era el B.B. King, que deia que ja no sabia ni d'on era, ja, tan voltar. Sí, però jo crec que, ja et dic, el bo que té el viure els mons d'aquest món, que n'hi ha molts, però tots estan aquí, doncs és això, és la possibilitat d'aprendre sense parar. O sigui, des que t'aixeques fins que te'n vas a dormir cada dia. I aleshores el que és diferent és del que s'aprèn, no del que és igual. I resulta que sempre ens han ensenyat gairebé el contrari, no? Sempre sembla que el que és diferent s'ha de tenir por, i el que és diferent no és bo. I doncs no, o sigui, s'ha de procurar enriquir-se, no tot això. Escolta, i una corresponsalia, jo que sóc bastant analfabet funcional, periodísticament parlant, com pots comprovar, doncs, què és exactament una corresponsalia? Perquè, clar, al cap i a la fi surt una persona allà que fa una crònica, però darrere d'això què hi ha? A veure, en principi, la corresponsalia com a tal, doncs se suposa que és una persona que és els ulls i les orelles d'aquelles persones del teu país que no tenen l'oportunitat i el privilegi de viure en directe la història, no? I aleshores, doncs, tu has de ser, a més, la veu d'aquestes persones allà on vius, que no poden dir per si mateixes el que els hi passa, i simplement ets un pont, no? Un intermediari entre realitats llunyanes o no tan llunyanes, però diferents, no? I aleshores, doncs, l'estructura vol dir que tu has d'estar bastant integrat, no integrat en el sentit de ser com el lloc on estàs, perquè la mirada fresca, la mirada de fora, la mirada que no està compromesa amb res, és molt important, no? Però que sí que coneixes el lloc, és a dir, has de fer un exercici de formació, de conèixer la gent, els costums, el que es fa, el que no es fa, tot això per ser capaç d'interpretar-ho mínimament i de traslladar els fets. Perquè tu simplement el que has de fer és explicar els fets. I d'objectivitat, no? Perquè moltes vegades deus tenir unes ganes de mullar-te... Ara que dic mullar-te... Parlant de mullar, em sembla que haurem d'agafar el paraigua. Espera't un moment, Rosa Maria, espera't un moment. Això passa sempre, Això passa sempre. Just quan comences... Les lleis de Murphy, és quan, exactament, o quan, per exemple, vas a fer l'entradeta, aquella presència en la crònica que surts aquells 10 segons, sempre hi ha vent i sempre ve al revés. O sigui, vull dir que el cabell, bum, se te'n va endavant, o sigui que això no falla mai. I a més, tu ara m'acabes de confessar que no ets molt destre tampoc maquillant. No, gens, soc molt... No sé fer res amb les mans, soc molt poc hàbil amb els treballs manuals a l'escola i tot això ja era un desastre. I no en sé gens, però bueno, en fi, quan estàs per ahí fent informació tampoc és el més important. Suposo que no. I també m'has comentat, que això deixa'm-ho dir, que ho trobo molt interessant, que sempre que has estat a algun lloc intenteu sempre establir-vos en plantes baixes. Per què això? Sí, a veure, en els hotels, doncs bé, per una qüestió de rapidesa a l'hora d'actuar i de reaccionar, no? És a dir, està passant no sé què, doncs el no sé què, quan abans hi arribis millor, no? I en llocs, sobretot països que no tenen infraestructures bones, etc., et pots quedar sense llum. Si estàs en un hotel que té 10 pisos i trigues un quart d'hora en baixar, no? I després en els llocs que hi ha risc sísmic o risc de conflicte, o tot això, doncs quan més a peu de terra estiguis millor. I no penses moltes vegades de...
Ja hem hagut de sortir corrents, Clar, això no entra en el sou? Això no entra en el sou? No, al contrari. Jo, sincerament, crec que, de veritat, no crec que s'hagi de fer... No té cap valor i no crec que s'hagi de pagar allò que sempre es diu, no?, el risc i tal, perquè és una cosa que forma part de la teva professió. És una professió que escolleixes perquè vols, que estimes profundament, perquè no sé que es pugui fer d'una altra manera, potser hi ha algú que ho fa com una feina per cobrar a final de mes. Jo hagués pagat per fer-la, vull dir que a sobre doncs he cobrat. Escolta, i ara... Em sento molt privilegiada. I ara entre nosaltres es deu lligar molt, amb aquesta feina, no? Es lligava molt. Es lligava? Ja no ho dic pel redat, O sigui... Perquè té un glamour, no? És una espècie de Tintín més Indiana Jones, això, no? Una mica sí, però abans hi havia més temps i per tant doncs podies relacionar-te més i sí que era veritat que sí, que bueno, doncs, a més, en situacions, ja no només amb la gent que et trobes i que efectivament doncs, ets aquest personatge, no? Però també per què? Perquè entre nosaltres mateixos, o sigui, el grup de la famosa tribu, no? Doncs, clar, viu situacions molt extremes i aleshores doncs, es necessiten efectes, encara que siguin immediats i ràpids, no? Sobretot, i vull dir, després que no et creen massa problemes. Però tot això ha canviat molt, o sigui, perquè ara tot va molt de pressa, la relació humana és molt... Bueno, que t'arrambo una mica perquè... Sí, arrabem-nos perquè acabarem aquí xops, O sigui... Vaya programa d'estiu, Això és el canvi climàtic, que n'hi ha molts que diuen que no és veritat. És veritat. Doncs, en fi, o sigui que sí que, però ara ja dic, ara tot es fa molt més de pressa i no hi ha gaire temps per allò de lligar. Escolta, i quan vas pels llocs així, quin és l'equip estàndard que aneu sempre? Bé, abans també era molt diferent, era molt més nombrós, però ara, el d'ara és un. És a dir, és el multiuso que volen les empreses. Exactament, posar la càmera, posar-se davant, dir no sé què, tornar darrere, és a dir, és estalviar diners, però evidentment estalviar qualitat, perquè està clar que per molt geni que sigui una persona no pot fer-ho tot. És a dir, si tu t'estàs rodant i estàs parlant i estàs al mateix hora escrivint, enviant twitters i enviant no sé què, no estàs parlant amb la gent, que són els protagonistes amb els que has de parlar. I no estàs sabent què està passant. Per tant, no ets capaç d'explicar-ho. Aleshores s'expliquen els estereotips, hi ha molts silencis, perquè són aquelles coses que no saps, o sigui, i per tant doncs es fa molt espectacle i molt poca informació en profunditat. Però l'ideal, diguem, no és la quantitat de gent que anàvem al començament, que potser hi anava 5-6 persones, que potser era massa. L'ideal són 3, per mi. O sigui, un càmera... Un càmera, una productora, en fi, logística i el periodista. I el xofer ja és autòcton i de confiança? Exacte, sobretot. O sigui, perquè això és molt important tenir el que en anglès i llavors ja per extensió diem sempre que és el fixer, que és el fixador de temes, o l'arreglador de problemes, diguem, no? I aleshores, si és, per exemple, un periodista local, això és l'ideal perquè una persona de confiança, que conegui bé el lloc, que tingui bons contactes, que sàpiga una mica tot, i jo per això sempre el meu homenatge és pel periodisme local, en tots els aspectes. Però moltes vegades aquest periodista suposo deus haver de vigilar, perquè igual és un periodista que ja li fan allà segons qui que tu... Depèn molt del país, no? O sigui, has de saber on estàs, i és molt difícil, és el més difícil, trobar un bon traductor, perquè hem de pensar que aquest fixer, a més, normalment, ha de ser traductor perquè, clar, que es parli anglès, doncs, bueno, els països parlen la seva llengua i després trobes gent que parla anglès, o francès, o italià... I el president Pujol, que en parla 15, només n'hi ha un. Exactament, o sigui, ja m'agradaria, però no... Aleshores, doncs, ha de ser de molta confiança i això és el més difícil, perquè tens sempre una sensació d'inseguretat, no? Perquè, clar, sempre estàs parlant a través d'algú. Arribar, per exemple, a les víctimes, sigui de la situació que sigui, d'un conflicte, d'una tragèdia, la simple dificultat del viure cada dia, és a dir, del no saber si avui menjaràs, permanentment, que això doncs, és també una tragèdia i també és un conflicte, no només són les guerres i els terratrèmols. Doncs parlar amb aquesta gent mitjançant d'una altra persona doncs mai està tan bé, no? Perquè per molt que els teus ulls i els teus gests i tot puguis aportar, doncs seria millor poder parlar amb la seva llengua. Però, clar, això és impossible. I, per tant, doncs, la confiança en aquesta tercera persona és importantíssima. I és el més difícil. I si no, he llegit per algun lloc que si no fas trampes, tu, que sí? Moltes vegades, per saber què està passant, perquè realment si no te'n fies del tot, doncs bé la gravació que has fet per la tele, o bé jo els gravo amb ells sense que se'n donin compte, amb el meu minicasset, quan parlen, per exemple, amb algú per telèfon. T'estàs jugant, perquè hi ha països que, i per ser dona encara més, Sí, però bueno, també ja saps, són tot nous. I entra el preu, també. I entra el preu, també, o sigui, vull dir que no...
I aleshores doncs, ho graves per fer traduir després amb alguna altra persona doncs, aliena, per fi de més confiança, ambaixada, ONG, missioners, depèn del lloc, i aleshores saber si què realment està dient i està passant. Sembla fet expressament això, Rosa Maria, però... Perquè no plovia, doncs, fe en el moment que hem començat, O sigui... Però... No, m'és igual, perquè a més... No, perquè, escolta, això al final no sé si s'ho creuran, Escolta una cosa... Menys mal que per l'edat que tinc ja no crec que pugui haver-hi cap dubte. El canviarem, que aquest està una mica trencat, sí. Sí. Vale, ara, molt bé. Aquest millor, Bueno, això no m'havia passat mai, No? O sigui que, escolta, i amb 40 anys d'experiència, No t'havia passat mai? No, el d'haver de fer una entrevista així, que va plovent i cada vegada més, no. Ni a països d'aquests amb els monsons que tu... No, o sigui, fer plovent, a veure, esclar, sí, evidentment, no? Però vull dir, una entrevista així, que la sabíem, que hem dit el dia, l'hora, el lloc, etc. No, o sigui, així d'aquí te pillo, aquí te mato, sí, però... Déu-n'hi-do. Escolta una cosa, i a casa què hi diuen? Perquè els de casa, quan tu vas començar a treballar d'això, el raonament què és? Foteu-vos, jo vull treballar d'això, o adapteu-vos i... No, la veritat que jo vaig tenir molta sort amb els meus pares, però sobretot el meu pare. O sigui, el meu pare era una persona que jo crec que sóc el que sóc per ell, no? Vull dir, perquè des de molt petita em va crear molt independent i em va crear molt amb la idea de dir-me, bueno, jo t'ensenyo el millor que sé i puc, el que està bé, el que no està bé, i després ja has de ser tu l'has de decidir. I tu has de fer la teva pròpia vida. Clar, en aquella època, jo tinc 66 anys, O sigui, vull dir, per tant, bueno, doncs quan jo en tenia 6 o 7, imagineu, no? Ja em feia 60, amb una Espanya tancada, amb una... Catalunya era bastant diferent, però bueno, doncs també era el que era, i per tant doncs, jo això sempre li agrairé. Quan jo vaig plantejar que volia fer... Jo vaig fer dret, primer, perquè volia fer carrera diplomàtica, o sigui, ja estava clar que me n'aniria fora. I mai em van dir que no, no? I aleshores, quan ja vaig començar amb la idea del periodisme i tal, doncs tampoc. O sigui, i de fet, jo abans de... quan feia dret a primer, és a dir, que acabava de fer els 18 anys, que els 18 anys d'aleshores no són els 18 anys d'ara, i d'una dona, una noia d'aleshores no és una noia d'ara, me'n vaig anar autostop a Suècia, amb autostop a Suècia. Ho vas dir a casa, per això? Me'n vaig anar a fer un curs a Brussel·les, a la Universitat Lliure de Brussel·les, i quan vaig acabar vaig dir, amb una pila d'amics d'aquí, alemans, tal, un company de dret i tal i qual, ens n'anem amb autostop a Suècia. I, bueno, doncs ja està. Això portaves, com diuen, ja se llevan los gérmenes, això, ja portaves... Déu-n'hi-do, escolta una cosa, i no has rebut mai cap oferta d'un magnat d'aquests, així, d'aquests països orientals que freqüentes? Per solucionar-te la vida, dir s'ha acabat voltar ja... Bueno, alguna vegada sí, a veure, no tant amb la idea aquesta de los jeques àrabs i tot això, la veritat que, no, això sincerament, per sort no m'ha passat mai, perquè m'hagués espantat moltíssim, o sigui que perquè aquests llocs el no sol ser difícil, o sigui que no. Ara, alguna vegada, doncs, bueno, gent, sobretot més que, en fi, del poder polític, del poder econòmic, o sigui, aquí sí. O sigui, aquestes coses de dir, home, i tal. I no, sincerament, no. Perquè no... No, perquè... No, és que no hagués durat gens. No estaves prou a labor. No hagués durat gens. Sí, perquè jo sempre he sigut molt de fer el que em dóna la gana. I aleshores, doncs, vull dir que aquest tipus de relacions tenen un peatge, Sí, un preu molt alt, exacte. O sigui que normalment no... En fi, un d'aquests super tal que et digui sí, però a més fes el que vulguis, difícil. Escolta una cosa, i quina situació recordes que, no que et dic encara hi somis a la nit, però sí que dius, ai, on m'he fotut? Bueno, més d'una, perquè normalment... Normalment n'hi ha una, no? Que dius, ai, que em sembla que no ho explico. I en el teu cas, a més, va contra la teva feina no explicar-ho, no? Per exemple, al Líban, l'any 82, o sigui, quan va haver-hi la invasió d'Israel i tot això, va haver-hi un moment que estàvem a la part oest, que estava tot ja bastant destruït, carrers buits, sense pràcticament gent, anàvem cap a l'estadi, perquè es deia que allà hi havia un focus d'enfrontament i tal, i vam començar a sentir trets, que de fet va ser la primera vegada que jo he sentit trets i no són identificables, perquè no són com els de les pel·lícules. Ja, no és una panya o panya, no? No, o sigui, no són com els de les pel·lícules. I aleshores, doncs, per això és tan important que els periodistes, i que ara ja fa anys que es fa, no tant aquí, però sí que es fa, aquests cursos de preparació per quan has d'anar per identificar perills i tal, que si no tu vas una mica així, en fi. Perquè no has fet un curset amb el Mossad ni res, no? No, o sigui, no, ja m'hagués agradat, Vull dir, no especialment amb el Mossad, potser, però sí, perquè, sincerament,
A veure, doncs, hauria anat molt bé, o sigui, perquè això d'aprendre sobre el terreny i amb el que et diuen els altres, doncs no és el mateix. I aquella vegada després, doncs, sí, vam tenir una mica de por. Dius, ostres, on ens hem sortit? Després va haver-hi, doncs també, jo me'n recordo que estava al bany d'un, de fet, l'hotel on estàvem, que estava tot també sense vidres i tal, i de cop i volta vaig sentir trets de tot, un soroll espantós, em vaig tancar al quarto de bany i quan vaig sortir, quan va parar tot, surts pensant, no sé què em trobaré, no? O sigui, dius, a veure si em trobo aquí tothom per terra, no? I, bueno, no, afortunadament. Déu-n'hi-do, quin llullo. Però com explica el càmera que anava amb mi, que jo fins i tot no me'n recordava, ho va explicar en un premi que em van donar i el van invitar, que quan vaig sortir estava tan enrabiada que això havia sigut bueno, havien disparat des de l'hotel cap a fora, de l'hotel cap a dintre, estaven en una part de celebració, una cosa d'aquestes ambigües típiques dels països àrabs que celebren amb els trets. Disparen molt tirs a l'aire. Disparen a l'aire i en una situació de tensió, amb la qual és perillosíssim, perquè això pot provocar una resposta. No? I llavors em vaig enfrontar amb els que havien disparat i els hi vaig dir de tot. Home, tu diràs. I el càmera em deia, jo estava pensant, ara aquests li dispararan amb ella. No? Però, bueno. Rosa Maria, això és periodisme de guerra, el que estem fent ara una mica. Sí, però bueno, jo he fet periodisme de guerra, però sempre he dit que no... Perdona la broma, perquè és ben bé que sóc inconscient dir-te això, no? Però jo és la situació més adversa que he estat. Bueno, és que realment està plovent en plat tropical. I va, O sigui que, bueno, sí, en fi. Escolta una cosa, què passa amb això de la política que he llegit per algun lloc, amb tota la raó del món, que deies que la política s'ha transformat en declaracions, que ja no hi ha continguts, que hi ha una conxorxa entre periodistes i polítics i que al final no hi ha notícia, perquè no... No, perquè, esclar, realment no es persegueix que la ciutadania estigui informada. O sigui, es persegueixen altres coses, és a dir, des del negoci puro i duro de determinades empreses periodístiques, que els és absolutament igual, està destruint totalment l'esperit crític de la societat, o sigui, està realment embrutint el ser humà com a persona, no? I, bueno, doncs tot això, a extrems, bueno, doncs altres que són més dignes i que no fan això, però que també formen part d'aquest entramat econòmic, no?, en el que, doncs, el que prima és l'economia. I vull dir, això fa molt de temps que ho dic, ara ja no és nou, perquè, evidentment, ja ho estem vivint en carne pròpia cada vegada més, no? I ara, en aquest moment, doncs ja s'està veient el que està passant, és a dir, els polítics doncs, ja no pinten res, vull dir, i és realment els mercats. Però és que els mercats són persones que tenen nom i cognom, o sigui, vull dir, amb interessos determinats. O sigui, aleshores és amb això contra el que s'ha de lluitar. I tot això és el que no s'explica. I com que tot això no es vol que realment sigui el que la gent se n'assabenti tal com cal, doncs se la té entretinguda amb altres coses i aleshores, doncs mira, es fa molta declaració, es dedica molt de temps a parlar de temes que són absolutament intranscendents o que no tenen importància per la construcció del món i res de res, no? Escolta, i en una vida com la teva, que, o sigui, com pots alienar-te? O sigui, què fas per relaxar-te? Perquè tens ganes de sortir disparada sempre? El que passa és que sí, sincerament, a veure, jo ara, que fa ja gairebé 3 anys, no?, que ja sortim la prejubilació de Televisió Espanyola i ara ja estic jubilada del tot, no? Aleshores, bueno, de fet, de seguida ho vaig estar perquè no vaig acceptar la prejubilació, però vaig demanar la jubilació real per diners i tal, però m'era igual, o sigui, vull dir, perquè em semblava absolutament ofensiu el de la prejubilació, no? I aleshores, doncs, bé, ara me'n dono compte de que em pregunten, trobes a faltar la primera línia? I dic, doncs mira, no gaire, no, o sigui, i aleshores jo mateixa m'estranya. Però no et veig a tu fent ganxet i punt de creu. No, però, és a dir, estic molt activa, però precisament, doncs, denunciant una mica tot això que estem parlant, no?, i tractant d'ajudar allà on em criden, doncs, amb associacions de pares, escoles, universitats, ONGs, centres de cultura, institucions, fins i tot els bancs, o sigui, vull dir que he fet moltes coses per bancs i les caixes, fundacions, parlant una mica d'aquesta reflexió, no? És a dir, a veure, pensem una mica, aturem-nos una mica, i llavors explico una mica això. He fet coses per l'Inserso, per exemple, per un cicle, parlant de l'envelliment actiu, és a dir, tu et jubiles, però a partir d'aquí és quan pots contribuir a la societat d'una altra manera amb tot el que has après. I aleshores me'n dono compte que si no ho trobo a faltar és perquè estic fent tot això. I perquè és la teva dosi, Exactament, perquè no estic activa i a més em sento útil. Vull dir, perquè de fet crec que tots a la vida és el que volem, no? Vull dir, fer alguna diferència. Dir, no sé, he passat per aquí i potser he deixat les coses una miqueta millor del que estaven. Doncs això tots és el que volem
des del senyor que arregla una tuberia i que és important que aquesta tuberia estigui ben arreglada, no? Doncs cada un al seu sector hauria de tenir aquest objectiu, no? I aleshores penso que no, el del relaxar-me, dius, és que jo la meva feina és una passió, o sigui, per tant no he tingut mai sensació d'estar treballant com un càstig diví, no? Sinó tot el contrari, he pensat que he tingut el privilegi de poder treballar amb allò que jo volia fer, amb allò que m'agradava, en una època en què encara el periodisme es podia fer bé, o intentar fer-lo el millor que un pogués i sabés, amb una empresa que et donava els mitjans, o sigui, clar que m'hagués agradat possiblement, hagués pogut treballar millor encara, amb més possibilitats a la BBC. Bueno, però és igual, Televisió Espanyola, doncs també... Una altra encarnació, això. Bueno, doncs ja... Exacte. Rosa Maria, doncs jo he tingut el privilegi de parlar amb tu sota la pluja a l'hotel Juan Carlos I, que m'ho arriben a dir fa 10 anys. Bueno, quin estiu, realment. Quin estiu. I només et demano un favor, em podries acomiadar la conversa com si convidessis una crònica? O t'ho fan fer això, et fa ràbia? Et fa ràbia, digues, deixa'm estar, home. No em fa ràbia, el que passa és que, esclar, així, les cròniques les preparo molt, eh? O sigui, vull dir que el de la improvisació, jo quan vaig estudiar als Estats Units abans de començar tot això, et deien sempre, i mira, pot ser potser el final de la crònica, no? Que l'única forma d'improvisar bé és haver-ho preparat molt i molt bé. Rosa Maria Calaf, feu cas, eh? No sempre venen savis al Bat de Sol.